Des de fa 14 anys se celebra la Festa dels Sentits de Sarrià-Sant Gervasi. Alumnes de 10 escoles d'educació especial del districte participen en diferents activitats enfocades a potenciar els sentits. La nostra escola té nens amb discapacitats motores greus, físiques greus, i aleshores aquí el que fem és estimular la part sensorial, és a dir, la part del tacte, l'auditiva, i això fa que hagi més estímul. I a part també ens serveix aquesta activitat per compartir amb altres escoles aquesta experiència que també és important. L'objectiu final seria que els alumnes puguin participar en aquests tallers i experimentar, no? Però jo penso que un altre objectiu important és tot el treball que hi ha hagut durant el curs de les mestres, no? I dels mestres de les escoles d'educació especial amb les escoles ordinàries, aquest treball conjunt d'organització, de gestió i de participació. Les activitats compten amb l'ajuda dels alumnes de 6è de l'Orlandai, una escola d'educació ordinària del districte, i també amb estudiants de la Universitat Blanquerna que aprofiten l'ocasió per portar a la pràctica el que aprenen a les aules. No és el mateix estar a les aules a partir d'un professional que t'explica, no? D'un especialista que t'explica amb un PowerPoint, que veure-ho a la pràctica i a la vida real i poder tocar-ho i poder veure-ho. Uns 150 alumnes han pogut gaudir de les experiències sensitives que han tingut lloc als jardins de la Vila Cecília.